Today was a great show because, you know, the point is that always to work with the live music, with the live orchestra, it's a challenge because artists are on stage, artists are in the pit, and my mission as a choreographer, as a director, to explain everyone that we need to do one piece of art together. Forget about personal things, forget about technical things, but to be focused on a process, be focused to listen each other, to keep your eyes open, to keep the ears open, and make it work perfectly. En general sí que cada estació té un paper una mica diferent, és una mica com les relacions de parella o relacions en general humanes, i sempre hi ha com moments més tendres, moments més passionals o amorosos, i llavors és una mica com el contrast de totes les estacions. Jo he hagut de treballar molt perquè a mi m'és molt més fàcil com que em surti la part com més visceral, com de pena o de... Però en aquest cas era més d'enfado, de discutir amb una persona i que ets tu qui té la raó. La tardor és una festa on tothom està celebrant, i en aquell moment jo estic adormit i em desperto i trobo la Carolina, que és la persona més preciosa, interessant que m'hi he trobat mai, i és gairebé com un somni, no? I és aquest moment del somni en el que descobreixes algú i és com un primer amor, jo crec que és això.